Aquest vídeo està dirigit a les persones que treballen en associacions sense ànim de lucre. Moltes vegades som associacions i veiem que ens és difícil assolir els nostres propòsits, que la població ens doni suport o que l'administració ens doni suport. Per exemple, a la millor estàs en una associació de gènere i veus com el sexisme, l'homofòbia i moltes altres discriminacions segueixen creixent. O estàs en una associació que busca una societat acollidora per a tothom i veus com el racisme, el classisme es multiplica. O busques educar en valors, i implicar famílies, i potser et costa que les famílies s'impliquin. O potser ets d'una associació veïnal i sou 4 i el gat. O potser treballes per donar suport a, jo què sé, a persones que pateixen malalties, o pels drets humans, o per animals, o per l'ecologia, i veus com costa, i costa molt d'avançar. Fins i tot és possible que vegis que a la nostra societat en aquest moment hi ha un retrocés. I està clar que heu de seguir fent el que esteu fent. Està clar que heu de seguir abordant i treballant. Però jo crec que no és suficient. Jo crec que si seguim fent el que hem fet fins ara, difícilment anirem més lluny d'on som. Perquè en aquest moment hi ha molta polaritat, hi ha molta oposició, i sembla que quan ens movem en una direcció, emergeixen persones que ho veuen totalment diferent i que estan absolutament en contra. Per tant, hem de seguir fent el que estem fent, hem de seguir perseguint els nostres somnis, però segurament hem d'afegir coses noves. I això és el que et volia dir-te. Jo m'imagino que voldríeu tenir eines diferents i noves per assolir com a mínim 3 coses. La primera, poder mirar la realitat i dir, uau, estic veient coses que abans no veia. És a dir, entendre-la i analitzar causes que ens porten a dificultats actualment i veure-les amb encert. Sabent que, vale, és això. 1. Entendre i analitzar causes. 2. A partir d'aquestes causes, saber com poder transformar la realitat. I 3. Com comunicar aquestes accions nostres que transformen la realitat per obtenir suport, no enemics, suport, per no polaritzar la societat, per no perquè hi hagi gent que estigui en contra del que estem fent. I no només persones, no només la ciutadania, sinó perquè també estigui al nostre costat l'administració. A veure, no puc ni vull prometre receptes màgiques. Però si sou una associació sense ànim de lucre i només si sou una associació sense ànim de lucre, podeu conèixer una eina que té una sòlida evidència científica que l'avala i que podeu aplicar fàcilment per aconseguir això que he dit. Si sou una associació sense ànim de lucre, podeu obtenir una formació gratuïta, però només si sou associació, si no l'haureu de pagar, queda clar, que posarà llum a tots aquests problemes que jo crec que esteu vivint. Així que, si ets una associació, t'animo a que consideris la possibilitat de conèixer una nova eina que es diu cosmovisions socials. O dit d'una altra manera, el marc mental amb què les persones jutgen allò que està succeint a la societat. La forma com ens relacionen amb els altres, perquè és fonamental entendre el marc mental dels altres per poder comunicar-nos amb ells, establir vincles, establir ponts i que això ens ajudi a transformar la societat sense generar enemics, que crec que és una cosa que en aquest moment està succeint. Si això t'interessa, t'animo a que t'apuntis amb aquestes formacions. Són gratuïtes. Per fer-ho només has d'anar a cosmovisions.cat. Hi haurà una formació presencial a Barcelona ciutat, una altra a Lleida ciutat, una altra a Tarragona o Reus, Salou, en aquella zona. Hi haurà una altra online i a la millor, si hi ha prous associacions interessades, buscarem una data per fer-la a Girona ciutat. Cal dir que, excepte la formació online,
les places de les formacions presencials són limitades simplement per la capacitat de la sala. Així que, si us interessa, jo us animo que us escriviu, aneu a cosmovisions.cat, veureu que allà hi ha un formulari per inscriure-us i ja està. I si vosaltres teniu connexions amb associacions amigues i penseu que pot ser útil, per favor, digueu-li, perquè nosaltres fem una única formació a Barcelona, gratuïta, una única formació a Lleida, gratuïta, m'explico? Així que, per favor, agrupem-nos, perquè les dues persones que farem aquesta formació no tenim l'agenda gaire disponible i no estem com per repetir 90 vegades aquesta formació. Així que, si us interessa, per favor, feu una ullada a la pàgina web i inscriviu-vos. Tingueu un dia fantàstic i no dubteu a difondre aquesta informació a totes les associacions sense ànim de lucre que creieu que els hi pugui ser d'interès. Gaudiu d'un dia fantàstic.